Estem en un indret dels més visitats de Camprodon. Llavors estem a la muntanya de Sant Antoni. Aquesta muntanya, la seva història, sabem que es va construir el 1679. Llavors ha passat moltes dificultats, guerres, la guerra del francès, les guerres d'aquestes que hi va haver aquí a Espanya i inclús es va arribar a incendiar. A l'any 1945 es va fer una petita reforma, però això anava caient. Llavors hi va haver unes persones de Camprodon que estimaven molt la muntanya i tenien un esperit que era impensable. No podem dir cap nom perquè era tot el poble. Es varen posar a treballar i es varen decidir el 1982 reconstruir la capella. I aquí estem. Hi ha uns amics, que és un patronat, que seguim encara amb el manteniment. Deien que això s'acabava, però hi ha molta gent que desapareix, en venen de nous, i això, en fi, em penso que aquest esprit continua i no tindrà un final com molta gent es pensava. Ara també, el dia de la festa, hi ha pujat la mainada de la classe de Sant Antoni, del doctor Robert, llegeixen aquí poesies, fan uns dibuixos, i és una forma també d'anar integrant a més gent. Pujar aquí dalt és per totes les famílies. Es pot pujar fent un sendero pujant per la muntanya, pel dret, es pot pujar per la carretera, es pot pujar en cotxe, i ara, com ha dit el president, o com dirà el president, està arreglant el camí. Nosaltres estem molt orgullosos de poder seguir amb aquest camí que ens van embarcar els antepassats, els que ja no hi són, i fem tot el que puguem. Varen venir aquí 2 o 3 nois i varen veure que això era tot a terra. I varen anar a trobar el senyor rector a veure com es havia de fer per posar-ho en marxa. I llavors van sortir una sèrie de gent, i entre ells, val més no dir noms perquè no podria pas recordar-ho. N'hi ha un que ens va deixar inclús el jeep i ens regalava el Portland, un altre ens regalava una botella de vi o una garrafa, un altre ens donava el pa de franc al forner de Camprodon, i així es vàrem anar pagant i anar fent. Es va fer d'aquesta manera, això. Perquè el Portland que gastàvem era poc, perquè vull dir, ho fèiem tot a mà. I em sembla que, si no recordo malament, aquest que ens va donar el Portland, també ens va donar alguna pela. El mateix senyor que ens va deixar el jeep i que ens pagava el Portland, la senyora ens va pagar la campana, la seva senyora. Aquest podríem dir el nom, era en Valentina, aquest. Pintures Valentina. I aquest senyor que tenim aquí va ser un dels que va treballar juntament amb en Tramputxo i algun més al campanar. El campanar... Jo i en Tramputxo érem els manobres. Eren els manobres. Qui eren els paletes? No vàrem poder arribar a ser mai paletes. Qui eren els paletes? El paleta era en Manriquis, un noi que també ja és mort, que no me'n recordo exactament. En Patllari, Manriquis, en Patllari. Veus? Totes les coses... Posava un roc i quan el dia ben aplomat i ben d'allò deia no m'agrada, ja el podeu tornar a baixar i pujar en un altre. Un dia vam dir que quedarem a tu, tal tamany te la vestia. Eren coses molt quotidianes. Ara estem parts de fer la manobra. També hi ha uns escrits d'aquella època que tenien un reporter que era en Joanola, en Joan, i llavors els posava amb bones paraules moltes vegades a parir o els hi donava molts elogis. Però aquesta gent era una família. Això mateix. Aquesta gent era una família que, gràcies a Déu i a l'harmonia que hi havia aquí, es va aconseguir això. Teníem un problema i era pujar el material i teníem en Ton de Cal Rodó, que tenia un matxo, i pujava els sacs de Portland, però no hagueren fet prou amb això. Llavors vàrem demanar amb en Magret si ens podia deixar un tanc que el tenia per arrossegar a bosc
i el van pujar aquí dalt, i amb una politxa, em sembla que se'n diu, i van enganxar un cable, i al darrere van fer un aparat que en diem el ram viu. I allà hi carregàvem les bigues, el porlen, i això va ser un miracle. Quan jo vaig venir aquí a Sant Antoni, la reconstrucció de l'ermita ja estava acabada. I llavors el que ens ha tocat després de llavors és fer el manteniment. I entre el manteniment hi hem posat aigua, que la recollim als teulats, perquè aquí dalt no tenim aigua, hem fet el camí, arrangem tot el camí, intentant d'empedrar-lo perquè tothom tingui bon accés, i sempre hi ha coses, hem fet uns lavabos nous, tot això són coses de manteniment, a més de què fem la conservació de les herbes, de la gent, sí, totes aquestes coses els hem anat fent des de... és el que fem actualment. Sí. I la festa, que és el 13 de juny, s'escaigui com s'escaigui, tal i fa que sigui dissabte o dilluns, com el que sigui, es fa una arrossada popular i després puja, bueno, com a mínim fa la missa, després a la tarda rosari, benedicció del terme, que es passeja el sant i a cada punt cardinal es fa la benedicció del terme. Després a la tarda s'hi fa una audició de sardanes i a més s'hi balla el ball tradicional que se'n diu la maniera. I es pot dir que ja s'ha acabat puja força gent, per sort. Es feia un sorteig que el premi era un tortell, però ara ja s'ha deixat, diguéssim, de fer el sorteig, però el tortell continua sent igual i que el porten a l'hospital. Després hi ha una confrontació entre Freixenet i Llanars d'una trucada, tal i fa que siguin 6, com 8, com 10, la quantitat que es presenti es fa la trucada. I guanyi qui guanyi és el que representa que guanya el tortell també. No, abans era el xai. Abans hi havia un xai que era el que guanyava i el donaven normalment a l'hospital. Nosaltres ens fem els responsables d'aquí dalt a l'ermita, però no és nostra l'ermita. L'ermita nosaltres l'única cosa que fem és conservar-la i procurar, deixant la clau d'aquí dalt, que tothom pugui accedir-hi. La clau la deixem a través de l'oficina de turisme de Camprodon. Tothom que vulgui ha d'anar allà a sol·licitar-la i li deixaran deixar les seves dates, un número de carnet d'identitat, una persona responsable. No la deixem a menors si no hi ha un responsable perquè no volem que hi hagi problemes. La forma que tenim ara de financiar aquesta petita gran empresa, per dir-ho d'una manera, és amb la rifa de Nadal i els donatius que la gent ens deixa aquí. Perquè encara que sembli que no, tenim bastants gastos. Aquí els sacs de ciment, la sorra, la gasolina dels motors, el gasoll... No, és gasolina també. Gasolina de l'alternador, les d'allò que tallen l'herba, les màquines que tallen l'herba, doncs tot això, lògicament, té un cost. I llavors també, bueno, clar, com pugem una vegada al mes, a l'últim dissabte, l'únic gasta de despesa que tenim per nosaltres és que dinem aquí. Res més que això. I tot això, vulguis o no, són molts gastos. Hem comprat una màquina nova per pastar. Hem fet més coses, hem muntat uns lavabos. El grup de llum. Els lavabos aquests, resulta que, clar, ho hem tingut que pagar tot. I totes aquestes coses, gràcies a també la gent de Camprodon, amb la rifa i l'il·lusió que hi posa, doncs, bueno, ens queda una petita quantitat que suma amb els donatius les nostres despeses i pressupost anual. La loteria és la nostra salvació, perquè ens trobem que si una vegada es tornen els cèntims una cosa, la majoria de gent del poble no la cobra. I llavors això sí que és important per nosaltres. Això sí que és la nostra supervivència. Hi ha una senyora d'Orionda de Tregurà, que ara viu a Olot, que cada any ens fa 2 rams i ens deixa 20 euros sota la porta, una colla d'anys, ara ja no ho sé.
però fins ara. Orion de Treballar, que viu a Olot, puja després amb en Pascal comprant-li els rams i ens deixa 20 euros a sota la porta. Una de les coses que també es fa al mes d'agost, que va ser iniciativa precisament d'aquesta Junta, en Joan hi va insistir molt, va ser que pugen conjuntament amb el grup de muntanya de Camprodon, s'inviten una gent, es conviden una gent, i aquesta gent té preparat o poesies o uns escrits, i llavors, doncs, aquí, amb la megafonia de l'Iclesia, que ens la deixa, la pugem, i és un acte molt bonic. Cada vegada hi ve més gent, ja és el segon any, que hagués sigut el tercer, però per culpa de la pandèmia doncs, el van tindre que anul·lar. Però es fa molta il·lusió i realment queda molt bé. Va ser una mica d'excusa per poder pujar al mes d'agost, perquè al mes d'agost normalment fem vacances. I doncs si fem un acte aquí dalt, tenim l'excusa per pujar, que va ser un dels motius principals, la veritat. Sí. I la veritat que són molt bé, i els del grup de muntanya també els agrada, i llegim uns poemes aquí que m'estan cantant. Sí. Això vol dir que Sant Antoni, l'esperit aquest que jo n'estic molt orgullós i m'agrada molt sentir-m'hi, doncs no està mort ni molt menys. Cada vegada es fan coses noves, cada vegada hi ha més gent i cada vegada sembla que, no sé, això tira endavant i això és el seu. Hem de tindre una gran consideració a tota la gent que va aixecar això i ho va reconstruir, però ara el seguiment i mantindre la flama encesa també té la seva gràcia. El que sí demanem a la gent que pugin aquí dalt, ens agrada molt que pugin i que gaudeixin de la nostra feina, és que sobretot que no deixin deixalles i que ens ho deixin net. Això sí que els recalquem, sisplau, que ens ho facin, que no deixin porqueries aquí.